La Diputació de Barcelona aposta per les solucions intel·ligents al servei de les persones. Per això, un any més té presència en el Congrés de les Ciutats Intel·ligents, la Smart City Expo, que té lloc a la Fira de Barcelona del 19 al 21 de novembre d'enguany. Com a presidenta, estic molt satisfeta d'aquest stand, d'un stand en el que, més enllà d'expressar clarament que la Diputació de Barcelona aposta per les Smart City, aposta per la tecnologia en benefici dels ciutadans, doncs també dona l'oportunitat a que aquestes experiències d'alguns municipis puguin ser presentades i que tothom pugui aprendre i pugui exportar. Però com es concreta aquest compromís amb les Smart i quina mena de serveis ofereix la Diputació? Doncs la Diputació de Barcelona presta diferents serveis en l'àmbit de Smart City als municipis. Un d'aquests serveis és una plataforma de serveis tecnològics per a la gestió urbana. Aquesta plataforma permet als municipis que puguin enviar dades des dels sensors, sistemes d'informació del propi municipi. Això permet treballar amb aquestes dades en temps real i poder fer analítiques, fer prediccions, crear noves aplicacions, innovar en els serveis urbans i alhora fer-los més eficients i més sostenibles. Aquesta plataforma Smart la fan servir 35 municipis de la demarcació i permet treballar en tots els àmbits d'una ciutat, deixalles, rec, enllumenat. Un segon servei que ofereix la Diputació és l'assessorament als ajuntaments per esdevenir Smart. Un altre dels serveis que ofereix la Diputació en l'àmbit de les Smart Cities és el que anomenem estratègies de ciutat intel·ligent. Un municipi que vol esdevenir una Smart City o una ciutat intel·ligent, doncs moltes vegades no sap per on començar. Des de la Diputació de Barcelona proveïm aquest servei on desenvolupem treballs de consultoria i d'estratègia per una mica enfocar i per desenvolupar aquesta estratègia de ciutat intel·ligent al municipi. Les ciutats i municipis duen a la pràctica les aplicacions anomenades intel·ligents. Per exemple, els serveis de teleassistència. És un servei que ajuda molt quan una persona està en unes condicions de malalties cròniques, una persona que està en un grau de dependència. Aquestes noves tecnologies pot posar l'alerta que necessita els serveis d'assistència, els serveis socials. Al Congrés hi ha representades 700 ciutats que van convertint els seus somnis en realitat. Penso que fa uns anys parlàvem molt del tema de les Smart City com una teoria en el que la pràctica era molt virtual i en aquests moments estem veient una evolució cap a les coses reals.